Hola a tots ratafieros, soc en Ratafier DC i benvinguts a un nou vídeo. Avui us porto una nova teoria pel canal, ja veieu que no he esperat 300 anys abans de penjar-ne una altra i ja torno a la càrrega amb un nou vídeo. Per cert, dir-vos que si no esteu subscrits al canal, sisplau, subscriu-vos, que és totalment gratuït. Sí, gratuït, paraula màgica perquè la gent es mogui. Així que no ho dubteu, subscriu-vos en aquest canal, l'únic en català sobre el detectiu Conan. Bé, que ja m'enrotllo. Avui vull parlar-vos sobre els diferents membres de l'organització, especialment de la seva procedència, d'on són realment. Doncs bé, avui us porto la meva teoria respecte a aquest tema. A la pel·lícula hi ha un moment on veiem els diferents membres de l'organització en altres països amb l'objectiu d'eliminar altres membres que en aquest cas són espies. Això em va generar la hipòtesi que potser en aquesta pel·lícula ens volien fer, de passada, referència donant a alguns membres de l'organització com ara en Jean, en Vodka, la Chianti i en Korn. La primera escena que veiem és la d'en Korn a Londres eliminant a l'Stout, un espia del servei d'intel·ligència britànic a l'estranger, l'MI6. Sabem que en Korn parla com una mica estrany, com si no parlés gairebé el japonès, tot i que podria ser també que és perquè és tímid i poc parlador. El més probable és que en Korn sigui originari d'Anglaterra i que en algun moment l'organització el reclutés degut a les seves habilitats. D'altra banda tenim a la Chianti a Toronto, eliminant a la Covid, un altre espia. Doncs de la mateixa manera, això em suggereix que la Chianti probablement sigui originària del Canadà i que pel mateix motiu la reclutessin per l'organització. I ara anem per un plat fort. En Jean, el veiem a Berlín junt amb en Vodka per tal d'eliminar a la Riesling, un altre espia. Doncs bé, ja veiem que en Jean té un aspecte que podríem considerar estranger, ja que té els ulls verds i el cabell d'un color més aviat clar que podria ser típic d'un alemany o algú d'aquella zona. A més, val a dir que en Jean va dir que el cotxe que té, el seu estimat Porsche 356A, era provinent d'Alemanya. Això és el que realment em va fer pensar en la teoria i ho vaig relacionar així. En Jean és alemany o mig alemany com a mínim. Per això a la pel·lícula l'ambient a Alemanya com una referència. I bé, perquè fa en Vodka després van al Japó, així que m'imagino que en Vodka podem considerar que és japonès. D'aquesta manera tenim un origen per cadascun dels personatges que apareixen en aquestes escenes. En resum, en Korn és anglès, la Chianti és canadenca, en Jean és alemany i en Vodka és japonès, tot i que m'agradaria deixar clar que potser no ho són al 100% i que tenen una mica de japonès. I bé, Ratafier, això és tot per avui, espero que el vídeo us hagi agradat, si és així doneu-li un bon m'agrada i sobretot subscriu-vos al canal, que és gratuït. I vosaltres, què en penseu d'aquesta teoria? Espero els vostres comentaris a la caixa de comentaris. Sense més a dir, espero que passeu un bon dia, salut i ratafia per tothom. Fins aviat!